No sé, però jo veig que cop hi ha més grups que realment són joves i ho fan molt bé. No sé, bueno, no cal dir noms, si no me'ls coneix ja, saps? Però que cada cop hi ha més grups que s'apunten a aquesta moguda. S'involucren. Sí, hi ha cada cop més grups que ho fan més sèriament, saps? Vull dir... Està a l'escena. Home, sèriament, no cal ser un tio sèrio, però que realment s'hi posen amb ganes i no és només per fer birra, saps? També, que també, eh? Que també, home. Que també. Passem-nos bé. Avui venim amb bon karma. A les seves petites. Ganes de fer festa, d'animar la gent, de que la penya s'ho passi guai. I que agradi. I que agradi, sobretot. Sí, és el més important.